Molt bona tarda. Com a l'últim programa del Màquina Legends vas dir que el Per què volum 2, Tai, Per què volum 2, és un dels teus discos fetitxes, als assidus et volem regalar això pel teu aniversari. No sé quan és, però sigues feliç, disfruta i gràcies per tot el que fas. Una abraçada.